Com estàs? Com anem? Eduard, ens veiem, sort. Més, ja ho veieu, capós de fibra, vidres de policarbonat, l'important és el pes. És una passada, de veritat, perquè són 450 quilos amb quasi 190 cavalls. Va molt ràpid i fan un derrap. I la pujada avui com l'has vist? Ràpida. Bueno, però això és bo, no? Sí, per mi sí. Digue'ns. El traçat és molt maco, és molt ràpid, una mica complicat de tenir-ho una mica clar, però si te'l saps una mica es pot anar molt ràpid i és molt, molt divertit. No, el traçat està molt bé, l'únic que bueno, hem agafat aquest cap de setmana més, sí que fa una mica de fred, l'asfalt una mica brut, però bueno, això és per tothom i... Hem perdut un tornillo de l'alternador, semblava que no podríem sortir, però al final uns companys ens han deixat material per poder arreglar-ho bé. Aspiracions per avui, la victòria, com sempre que sortim intentem anar a guanyar i si no, mirar per cara al campionat, fer el millor possible. I bueno, les sensacions són bones. Estrenem el cotxe és nou de trinca, l'estrenem aquí. És guapo, eh? És guapo, és guapo. És guapo i a més va molt bé. Més. Pues res, molta El campionat sort. està molt ajustat ara mateix. Sí. Bueno, sí, el Sergi va molt... Ja té clar que vol sentenciar el campionat. Home, clar, normal. Així va el Ojalà pogués ser jo, no? Així va el Farell a passejar-se. Però intentarem ficar-li difícil. Bueno, a veure si és veritat. Pues res, Com a mínim que s'ho guanyi. Vale, sí. Per arribada, repassem classificació. En Leites en primera posició, Ramon Plaus, Joan Sala, Alfons Martisella, Base Navarro. Us esperem aquí a RCM TV. Bé, acabem de guanyar el campionat avui, llavors ja anem més tranquils, sense pressió, intentar guanyar la sèptima. En una curva s'ha partit una ròtula, ha partit l'amortiguador i ha partit el palier, ha fotut una destrossa que t'hi cagues. Es podia reparar, hem pogut fer un arreglo, un apanyo ja de qualsevol una bogeria que hem fet i hem arribat a dalt parats per agafar a punt i intentar anar pel campionat, per l'última cursa, que ens ho jugaríem tot. Però bueno, jo aquí no venia a buscar temps, la meva modalitat és el ral·lis, venia a fer quilòmetres aquí
després d'un estiu pues, que se fa llarg en tema de competició, i no res, venia a fer quilòmetres, molt content, he acabat, no s'ha trencat res i tal. Bueno, una pujada molt maca, molt divertida, ens ha anat molt bé, llàstima que en Panyella doncs, ha tingut el percance que ha tingut. Sap molt greu perquè m'hagués agradat doncs, tenir una mica de guerra perquè bueno, estàvem allà els dos i hagués sigut una guerra guapa i bueno... Ja està, tio, molt content, el cotxe ha aguantat, no m'ho esperava i ja està. Els geners de la casa ja... I cap al temps mort que va el micro de RCM, un altre cop, tornem a sentir a Moisés. Vale, bien, vamos. Tapar el centro, ¿vale? Tapar el centro, ¿eh? Defendemos. ¿Dónde por cambiar ahora? No. Cabecita, chavales, sé que tienen que correr ellos ahora. Quedan 3 faltas. Vamos a sufrir un poquito en defensa. ¡Hay un caballito, per l'afición! Doncs ja estem aquí! Ara sí que ha arribat la unitat mòbil per... Què tal, Ferran? Què tal? Com estàs? Com anem? Home, ens convidaràs a dinar, no? Sí, i tant. Manresa va bé? Manresa va de lujo. Vale, aneu tirant cara a Vic. Vinga. Fins que no arribo a dalt no poden baixar tots. Sóc el cotxe escombra. I el cotxe és seu, no? Sí, el cotxe és meu, sí. Doncs després ens hi deixarà pujar una estoneta, no? Però al costat sí. Clar, no. No, nosaltres som del Motoclub Manresa, que els venim a ajudar aquí doncs, amb aquest. Com nosaltres quan fem el nostre també ens venen a ajudar ells. Col·laborem entre uns i els altres. Doncs com podeu veure, aquí amb aquesta pujada hi ha una gran afluència de públic. Podeu veure aquí al meu darrere. A veure, què tal els cotxes? Us agraden o no? Saps? Si fas preguntes generals només de sí o no, ja... Hola! Ai! Pots parlar igual, Saps que això sortirà a la tele igualment, saps? Sou tots d'aquí? Llavors has vingut a veure els cotxes perquè t'agraden els cotxes? No, ha sigut casualitat, fa dies que estem aquí, no ho sabíem, des d'ahir que ens vam enterar. I què tal l'espectacle, bé, no? Bé, jo he vingut pels nens, sobretot que en tinc 6. Els que sou d'aquí, digueu-nos algun bar per anar, sisplau. I què, t'agraden els cotxes o no? Sí. A veure, què és el que més t'agrada dels cotxes? A mi també. A tu també t'agraden els cotxes? Ara els trobaràs tots així per aquí a l'esquerra. A la segona a l'esquerra. Tu si et poguessis comprar un cotxe, de quin color seria? Verd. Verd? Per què? Perquè m'agrada molt el verd. Vale, doncs molt bé. Estic segur que d'aquí uns anys et podràs comprar un cotxe verd. I tu de quin color seria el cotxe que et compraries? Blanc. Blanc, per què blanc? Ets del Madrid? No. Perquè m'agrada el blanc. Així m'agrada. Som del Barça. Vale, ja m'ha quedat clar. Jo soc del Rayo Vallecano. Del Rayo Vallecano? Que no, sí, senyor. del Barça. O si no, aquí a la primera, a l'esquerra, que hi ha el casino. Vale, doncs vale, moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots. Vinga, adeu. Fins a la pròxima, acabarem això amb un caballito, no? Vinga, va, fot-hi fort! La carretera està tallada, Això està filmat amb una carretera, amb un esdeveniment tancat per nosaltres, especialment per RFM, No ho feu a la carretera oberta, això, mai de la vida. Adéu-siau! Ara mateix estic esperant fer una mica de feina. Jo soc del Rayo Vallecano.